Hola, sóc Irene de l'Espurna. I jo sóc Míriam de l'Espurna i venim a xerrar un ratet així en vosaltres. Del nostre grup, de la Dana i de tot el que està passant últimament. Benvingudes a la Comoditat Valenciana, la tertúlia d'actualitat en clau d'humor, feta en valencià i des del País Valencià. Tots anys després de la nostra senyera, puja una veu i el baix vindrà. I en el taller i en el camp remolegen càntics d'amor i més de pau. Benvingudes al 12è programa de la quarta temporada de la Comoditat Valenciana, el podcast de tertúlia d'actualitat política gratuït, independent, fet en valencià, des del País Valencià. Avui, com sempre, m'acompanya Pere Álvaro. Anava a dir Pere Álvaro al Twitter, però, bueno, ara ho veurem. S'hem canviat a Blue Sky, som uns traïdors. Com estàs, Pere? Guai, encara estic de baixa, el dilluns ja torno a treballar i estos auriculars són molt xulos i molt còmodos, però no s'escolta una puta merda, ho sento, i vos llegiré els llavis. Bàsicament s'escolta molt malament, jo no puc fingir-ho més, s'escolta molt malament. Encara estàs a temps de solucionar-ho, vull dir, fica't uns altres o algo, mos escoltes? Sí, pues, una miqueta de soroll i que mal vos escolte, però vos escolte. Me fa risa perquè l'altra vegada m'han dit que te compres un puto micro con toca, Pere. No és per res. No sé si te fixaràs que el podcast que vaig editar jo, el d'Això no és veritat, se m'escolta de puta mare. Ja, tio, però què faig jo per editar? Hòstia... a veure, pots editar-los tu a partir d'ara, si vols? No. Bueno, és igual. Míriam, Irene, què tal? Com esteu? Molt bé. Bueno, i res. Pere, fas la presentació? Sí, sense problema. Jo voldria dir que hi ha moltes maneres d'acabar convidat a la Comoditat Valenciana. Una de les més efectives és que topetes en mi amb 2 copes de més a algun festival o algun sarau. Això no falla mai. Altres que màxim m'envia un missatge a les 3 de la matinada: Pere, tinc una idea, que també funciona prou bé. Però la més habitual és ocupar durant mesos o inclús anys una cel·la a un Google Calc, rotllo bolsa d'interins o aixina, esperant que a més i a mi se'ns acaben les idees i els festivals també. Ja siga per una cosa o per una altra, m'esplau immensament presentar-vos avui a Míriam i a Irene del grup l'Espurna. Míriam i Irene són dels 90, nascudes al Coi, però residents a València. Míriam és la cantant, formació en comunicació audiovisual i treballa en edició de vídeo. Irene, per la seva part, és guitarra i cantant, bioinformàtica de professió, doctoranda i amb llarga experiència en diversos grups de grenyuts. L'Espurna és un grup emergent de rock alternatiu /pop-rock /hard rock fundat al 2021. Han comptat amb la col·laboració de Monty Peiró, amiga del programa, que la saludem des d'ací, al seu tema La meva pau. Han actuat entre altres jocs al Fet Joc, al 16 tonelades, al Terra de Castelló, a l'Espai País Valencià de Barcelona, i fins així seria la presentació normal d'un grup valencià que convidem a la comoditat, però no és el cas. L'Espurna i els seus components s'han fet tristament virals arran de la Dana, ja que la Riuà va acabar amb el seu local d'assaig i amb tots els seus instruments i materials que allí guardaven, impossibilitant-los de moment treballar en nous temes i nous directes. Potser vos sembla algun una miqueta trivial i frívol, pensant en tota la gent que ha perdut casa, feina, negocis, la Rorro repartint macarrons amb els de Vox, i que Jiménez fent l'idiota amb el seu amic el Hobbit del taller mecànico, etc. Però pensem també que darrere de la major catàstrofe viscuda al País Valencià des de la Guerra Civil trobem moltes iniciatives i molts somnis truncats, molts projectes de vida desfets i molts projectes guapos que s'han vist interromputs tant per la tragèdia com per la incompetència del PP valencià. Míriam, Irene, molta força i molts ànims, tant a vosaltres com als vostres companys Àlex, Sergio, Eric i Aitor. Esperem que torni pront els escenaris, si voleu, però mentrestant benvingudes a la Comunitat Valenciana, Carlos Mazona Picassent i llarga vida del rock and roll. Amén. Moltes gràcies. Amén, total. Molt bé, i a partir d'ací és quan comença el programa de caure, perquè el millor és la presentació de Pere, jo sempre ho he dit. Gràcies. No res, comença a traure cosetes, tenim així, el primer que m'ha apuntat és el Ventorro actualització. Durant esta setmana han hagut un mogolló
de gent fent-se farols o no, de se va saber algo sobre el Ventorro, que no estava en el Ventorro, que estava fent una altra cosa, una cosa molt més greu, que quan se sàpiga caurà el govern de la Generalitat i Mazón tindrà que anar-se'n a sa casa en el rabo entre les cames. No? Bueno, i realment avui és dimecres, estem gravant dimecres a les 7 de la vesprà i no sabem res. Dic dimecres a les 7 de la vesprà molt de perquè... listo que va de farol, tio, i això no pot ser, tio. No estudio periodisme. No, desde luego. Igual que està mal llançar bulos cap a una direcció, cap a l'altra, jo crec que també, i que la gent, si no té informació de veres, hauria callar-se un poc i ja està. És de veres que és un poc sospitós que tardaren tant en dir el tema de la periodista i, bueno, Sí. hi ha coses rares, però, tio, si no saps res, pa que Després, saps el res. tema que estàvem parlant este matí amb un amic, el tema de que un restaurant al centre de València no tinga cobertura, aquí vols enganyar, tio. Si tens totalment. cobertura baix d'un túnel, col·lega, no Sí, tindràs sí. cobertura al centre de València, també estamos tontos aquí, jo què sé, és que són coses. Va dir en la paella russa que la vaig escoltar esta setmana, bueno, s'escolta normalment, Guillermo López va dir que ell havia anat diverses vegades i que en els reservats, quan ell va anar, no hi havia cobertura. Ah, sí? No, mira, si al final... Diu al que en la final sala sí, però en el reservat no. Però diu que va anar fa 5 o 6 anys. I a saber si té la mateixa companyia o no. Vull dir, és que aquestes coses És que també... s'ha reforçat molt la cobertura i tal, i de totes maneres... Ara hi ha 5G, tindrà 5G, no? Home, de totes maneres sí que és possible, així sent molt crèdul que no tingués internet, però els SMS t'entren i les cridades t'entren. O sigui, és que estamos locos. Bueno, tot això s'ha vist reforçat per unes declaracions que va fer Jordi Mayor, alcalde de Cullera, en no sé quin programa era estatal, no me'n recorde, però va dir alguna cosa així com que Mazón li va quidrar sobre les 6 i diu que li va fer una crida molt estranya en el qual diu que pareixia que estava molt content. No sé. I que li va preguntar li va dir, és que estem així i així del teu nom, com esteu? I Jordi Mayor diu que li va dir, pues bueno, pues estem així mirant com el Zucker, no sé què. Ah, molt bé, si necessites alguna cosa me quidres, este és el meu telèfon. I li penja. Clar, jo vaig dir una cosa. Jordi Mayor m'ha bloquejat en el Twitter i li tinc mania. ¿Vale? Per cert, tenim que parlar de Twitter i lo de Blue Sky, bueno, igual després parlem. M'ha bloquejat per dir-li, Jordi, tu creus que fa falta més turisme en Cullera? Li vaig dir una vegada i me va bloquejar. No va passar res més. No sé, te va dir que sí o que no. Te va dir que sí o no, que no. me va bloquejar. Estava en Fitur i li vaig dir, tio, però fa falta més turisme en Cullera. Bueno, la qüestió és que bueno, pues està esta quidrà i tal, per ahí n'hi ha rumorologia. Jo crec que és més rumorologia que possiblement cert, que si estava en Zaplana, que si estaven planejant fer alguns projectes urbanístics en Cullera i que li estaven quidrant a l'alcalde per tantejar-lo. Sí que és de veres que en Cullera n'hi ha diversos... Bueno, se va construir un hotel, se va fer el Manhattan, que és a l'altra banda del riu, per cert, zona inundable, ideal per veure qui és el guapo que construeix ahí ara, i no res. Bueno, rumorologia, en principi. Jo, de totes maneres, sí que m'agradaria dir que m'agradaria incloure un neologisme al valencià, que és fer un maçon, que és estar de festa i tothom cridant-te, i tu no enterar-te de res, perquè estàs de festa i estàs passadíssim. Jo crec que és una cosa que ens ha passat alguna volta, crec que a tots, que tu estàs en la discoteca i mires i tens 15 cridades perdudes perquè ha passat no sé què. Jo crec que això se podria incloure com a neologisme, fer un maçon. I jo me faig una pregunta, i deixem el tema així, perquè tampoc crec que doni per a molt més, és, què més greu que havent l'avís roig per part de la EMET, que estant el Secopi programat a les 5:30 que dius ole tus huevos a les 5:30 quan hauria estar del dia anterior o eixe dia per el matí com a mínim, estan oferint-li a una persona la direcció de Ràdio Televisió Valenciana. Vull dir, què més greu que això? És que no se m'ocorreixen moltes coses que no diré, jo què sé, no les vaig a dir, Pere, el que t'he dit abans. I que a més és un poc trampeta, no? Sí, home, claro, això és el primer. O sea, però... que la teva excusa siga un poc il·legal, ja no sé. Però és que es dona igual, o sea, és que poden fer 1000 coses que no van a tindre conseqüències. Com lo de és les adjudicacions. Que, bueno, això és el tema. Sí, el teníem també així apuntat. Jo tinc una... Si em adelanta. permets, si canviem No, tinc tranquil·la, una hot take, tinc una hot take al respecte, que és que per a que no sospitaren del que estaven fent realment, han dit una cosa que és delicte.
Així tots ens ho creiem del PP, no? És que estava Ja. cometiendo un delito muy gordo i ja està. I dic, hòstia, pues serà veritat. I ningú vam sospitar que potser la pobre Maribel Vilaplana li han criat i dit, mira, digues tal cosa que estava en tu, tal no sé què, no sé cuántos, i la pobre chica dit, pues vale, de acuerdo, te tapo. Però, claro, Jo és que... tinc un dubte en relació a una cosa que estava parlant este matí amb uns amics, no? Que sí que és de veres que Feijóo va fer aparició estel·lar superpronte en València el dia següent, quan estava totes les carreteres tallades, no hi havia AVE, no funcionava tampoc l'avió al principi. Aleshores també és un poc com, bueno, este tio com va arribar tan ràpid, no? Que és un poc una altra teoria que hi ha per ahí rondant en les xarxes. Sí, una de les teories és que estava en Feixó, sí. També s'ha comentat. Bueno, jo què sé, és que ja de per si és greu. A veure, més que il·legal, vull dir, jo... Ara en la nova... Parlarem també ara de que ha dimitit el senyor Alfred Costa, però més que il·legal, a veure, és normal, anem a ser sincers, és normal que el president del govern se reunisca en qui va dirigir a punt patentejar-lo o preguntar-li coses o no sé què, i després fer que això passe. I més en la nova llei, que ara ja no necessiten ni de 3/4. O sigui, en majoria simple, en majoria absoluta poden fer-ho. Vull dir, no, a mi no me resulta tan estrany. Vull dir, està lleig i fer-ho públic, però que n'hi hagi aquests contactes i tal, bueno, pues tampoc és tan raro. Però, claro, és que jo no sé què pot haver més greu. És la cosa. Perquè és que estàvem preguntant, què pot ser? Què pot ser més greu? Que també s'ha dit que s'hi anaria borratxíssim i no s'aclariria. Bueno. Això és una cosa que m'ho crec jo una miqueta i me semblaria molt pepero. Estar superborratxo un dia entre setmana, rotllo Rita Barberà, per a vesprar, me semblaria molt pepero. Bueno, ho deixem així l'actualització del Ventorro. Bueno, una cosa que volia comentar. N'hi ha un article de Kiko Arabi en el diario.es que també parlava de que Amazon és possible que lisca lo de les cremes, no? Lo de Cifuentes. Sí, com a Cifuentes, sí, que li troben sí, així. I que va dir que a lo millor les cremes són ixe dinar, que tal, i que dins del PP s'està conspirant contra ell, que és el que pensàvem un poquet, perquè des d'ací ja vam parlar de que els periodistes del diario.es estaven fent-ho molt bé, i dius, és que allí tenen algú molt prop, no? Molt prop de tot això, que s'està filtrant. Algun topo que està filtrant cosetes contra ell. I Kiko Arabi parla de que està González Pons a les ordres de Feixó conspirant a saco per carregar-se Amazon. És el que dia ell, jo no sé. Ell sabrà. Des de luego per davant no ho pareix, però per darrere... Sí, claro, per davant diguem és tancament de files, però per darrere jo m'imagino que el tio sobra i el tio el més còmode seria que ell dimitís i tal, però clar, ell no vol renunciar a l'aforament i totes aquestes coses perquè te quedes una miqueta venut, que és el que li va passar a Mònica Oltra, va renunciar a l'escó i a tot el tema i se va quedar supervenuda. Ell no vol passar per això, òbviament. Però, claro. I ara, si voleu, relacionem això amb la remodelació del govern que ha fet, que hi ha una cosa que crida moltíssim l'atenció. La setmana passada dient que el País dia que Salomé i Núria Montes anaven a dimitir i que anava a ficar 2 consellers nous i Núria Montes ha dimitit més a mal perquè li havia tret un mal nom que estava bé, que era el robot de l'Osbec, i ara ja no. I ara ja no n'hi ha robot de l'Osbec. Però la Núria Montes, què dius? Bueno, però tampoc ha gestionat res. Vull dir, és una... Ha quedat fatal en el programa d'Anna Rosa. Molt poc tacte i tal, però tampoc ha gestionat res de tot això. Quina dimissió és això? És que han gestionat coses, el secretari autonòmic d'emergències i el director general d'emergències segueixen ahí. I a esta dona que no tenia res que veure te la carregues. I també li ha llevat a Salomé Pradas, que era la sorpresa, perquè nosaltres pensàvem que Salomé Pradas també dimitiria, però sols l'ha llevat les emergències. I li ha deixat tot el demés. Salomé Pradas és que era la dona que intentava contactar en ell. Per tant, diguem-ne que ella és la dona que sap on estava o on li va dir el Mazón que estava, on estava. Aleshores, jo crec que per ahir la volen protegir una miqueta perquè si la tiren al carrer, pues, la dona cantarà. I dirà, no, és que li vas cridar 15 voltes, vas cridar a la dona no sabia res, vas cridar a familiars, no sabien res, vas cridar a amics seus, no sabien res, i al final van passar el xivatazo que estava no sé on, vas cridar allí i estava allí. I, claro, cuidao. És que, si no s'eixina, que és una teoria aixina molt conspirativa i tal, és que estan fent que parega aixina. És que, claro. Sí, perquè és molt raro tot.
Sí, O sea, y esta persona que al final, el propi Mazón crec que va dir que, bueno, que estava ella, que ella podia prendre la decisió d'enviar l'alarma, que perquè estaven esperant-lo, no? Aleshores, si poses tu aquesta responsabilitat sobre aquesta persona, com no la cesses després del que ha passat? Claro. Hi ha un interès ahí que no sabem quin és, però vamos, normal no pareix. Sí, bueno, és una moguda perquè, clar, és un dia laborable entre setmana, clar, que has d'estar, diguem-ne, disponible, jo què sé, és una cosa que és lògica que qualsevol treballador en teu horari laboral, si te criden has d'estar ahí, no pot ser que no contestes al mòbil o que estigues desaparegut en combat perquè te cau la del pulpo, però és que, claro, tampoc és massa raonable que al president de la Generalitat li ha pogut pegar un xusco, per exemple, ha donat un xungo que està en urgències, que li ha donat un no sé què, un mal, i se paralitza tot perquè no el pots localitzar. Hòstia, pues ha d'haver un número 2, un vicepresident, un lo que siga, que diga, mentre que localitzem a este pavo, expliquem a mi el que n'hi ha i jo prenc les decisions. I si després hi ha algun problema, pues és la meva responsabilitat, però jo què sé, és que són unes coses que dona una sensació d'incompetència tan grossa que crec que és el que... O sigui, ha estat un desastre i hauria estat un desastre de totes les maneres i tal, perquè l'aigua, per molt que avises, l'aigua no escolta l'AIMET i l'aigua tira cap a baix. Però tota la gent que s'hauria salvat i totes les coses que se podrien haver salvat i després de donar una imatge de competència, de que tu estàs currant, de que estàs en la faena, que això és una cosa que fa moltíssim de mal. Més enllà de danys materials, humans, hòstia, tio, que paguem uns impostos a una penya per a que faci coses, no per a que estiguen de dinarot i estiguen per ahí perduts entre setmana, jo què sé, tio, una miqueta d'idea. Bueno, i substitucions. La Núria Montes la substituís... Ai, Pere, m'he perdut el nom. Com li diuen? Una que ve d'Alacant, del Calcer. Sí, de la patronal del Calcer. Que és la cosa més esclavista que n'hi ha al País Valencià després de Mercadona. Sí, i... Juan Roig estarà contento. Ai, ara no me dice el nom. Estic buscant-lo, ahí supermal. Mariam no sé què, li diuen... ara m'eixirà. Bueno, la qüestió que... Mariam Cano, això. Que la resubstituirà una... O sea, ha vingut la patronal del turisme, se n'ha anat i ara ficarà la de la patronal del calcer, que t'ho diu, segur que comunica les decisions en el mateix tacto que l'altra. I que a més és germana del que és l'alcalde de la Nucia, que és un poquet... ha sigut sempre pues, uno dels pilars de Mazón. Vull dir que tot queda entre amigos. I, bueno, i l'altre, el que ha cridat més l'atenció ha sigut el tema d'emergències que se l'han donat... Bueno, serà vicepresident i serà d'emergències i de reconstrucció, no? Com era? Sí, una cosa així, que és un militar, un tal gran Pàmpols que m'agrada moltíssim que te digues Pàmpols de cognom. Francisco José Pàmpols, que és català, que ha fet carrera militar i de repente ve així i segur que sabrà... Vull dir, una cosa que parlaven tu abans, Pere, jo no tinc res en contra dels catalans, però ni mucho menos, però si tu has de reconstruir un territori i de més, buscaràs algú que sàpiga algo d'aquest territori, no? Jo què sé. No, segurament una persona que ha estat així o que ha treballat així molt de temps serà la persona més indicada. O bé recomanat per algú molt fosc i molt tèrbol i tal, molt deep state, misteriós, o directament han agafat la guia telefònica, ens han cridat a tots els valencians, hem dit que no i han de buscar-lo ell. No ho sé, una de les dues coses. Jo tinc la teoria de que han quidrat a moltíssima gent i que si saberem la llista que han quidrat a moltíssima gent. Moltíssima gent els ha dit que no. Això ho tinc claríssim, perquè tu, si tens un dit de coneixement, per molt fatxa que sigues, que alguns ne tenen, diran, jo com vaig a treballar per a aquesta persona si està soltant merda i està tirant Salomé Pradas a los això i no està assumint ell les seves responsabilitats, per si n'hi ha responsabilitats penals que se les menja Salomé Pradas i ell no. Vull dir, està jugant a això. El discurs que va fer era tot ja preparant-se el judici, no? És a dir, que és un tio que no te pots fiar d'ell. No te va ser fidel, no és una persona de la qual te pots fiar, clar, i tu quidres a persones. Ha canviat de versió no sé quantes vegades, o sea, és que era una barbaritat, cada volta que entraves a Twitter o el que fora, era com, no, és que ha dit una cosa nova, és que ara ha dit una cosa nova contradient-se a l'altra, i és com pots fiar-te d'una persona així? És que impossible. Aleshores, jo crec que a molta gent, pues jo què sé, tu eres un catedràtic de la universitat, un no sé què de ni se menos, te quidra esta persona i te dius, tu vols ser? I tu dius, pues no. Pues no. Total, bueno, guanyaré 1.000, 1.500 euros, 2.000 euros més al mes, però
jo tinc la meva carrera política, tinc el tal, i ha vingut un jubilat. Que jo no tinc res en contra dels jubilats, però si teniu 66 anys, jubileu-vos, hòstia! Que entres en jove. Descanseu ja, hòstia puta. Això s'ho dic a tots els que veig, a tots els professors que veig que se podien jubilar, s'ho dic. Jubileu-vos, home, que entres a nova, me cago en la mar. A mi m'ha fet molta gràcia el pavo que diu que no seguirà consignes polítiques ni partidistes, i jo què sé, cobrarà sí que vols cobrar, no? Jo què sé, és que no... me sembla una cosa tan falangista, tío, que és tan fatxa, tan cunyau, és increïble. I a més, lo de buscar a l'exèrcit, jo crec que ahir sí que ha quedat gent de l'exèrcit segur, a veure qui entrava així al trapo, perquè busca un poquet el prestigi ixe, no? No, així una persona de l'exèrcit que ha reconstruït Bòsnia-Herzegovina, ja ha fet no sé què l'Afganistan. L'Afganistan, i quan comença a eixir merda d'Afganistan, jo crec que fliparem també. Sí, bueno. Perquè això era una cova de corruptes al final, i això era un cachondeo, o sea, és que no se pueden fer les coses pitjor, no sé com fer-ho pitjor. Jo sóc un tio molt trompellot i un desastre, però jo crec que encara que m'esforcés no ho podria fer pitjor que Mazón, bàsicament. Pareix difícil, desde luego. Home, jo crec que Mazón porta 20 dies com quan vas en un cotxe i te creues en el conill, que està il·luminat i no sap exactament per on tirar, ni què fer, ni absolutament res, perquè en sa puta vida ha treballat. Yeah. És una persona que ha viscut de no fer res, i claro, i de repente menges un marró i xina que m'ho superaria a tots, ni els més preparats. O sigui, el tio més intel·ligent o la tia més intel·ligent i el més valia de tot el món, tota aquesta situació li superaria. Pues imagina't ell, que és un inútil. Vull dir, no té més. Bueno, si voleu passem ja en este clima d'alegria i de més. Bueno, tenim el tema d'Alfred Costa, que Alfred Costa ens ha avui que ha dimitit. Mos ha fet un detall, ell sabia que començàvem a gravar a les 7 i ho he fet a les 2, des d'ací un saludo a Alfred Costa. Ha dimitit, que és una dimissió irrevocable a punt, i que diu que ara ho elegisquen en la nova llei esta que hi haurà, que realment poden mangonar. I a dir que és que l'han fet dimitir. O sigui, a punt ha donat moltíssima canya al PP i se veu que l'han fet dimitir. Però bueno, tampoc és que tampoc sabem res. És que és una cosa com molt especulativa que no ens conten res al final, jo què sé. És tot tan desastre i tan opac i tan merda que no... Quan va haver això de Mazón, a punt va tirar molta merda. O sigui, va agarrar lo de Mazón i va dir això és mentira, això és mentira, això és mentira. I això va coincidir en que s'enterara ell del tema de la senyora esta que l'havien oferit a punt, també. Penso jo, que anava com un gos que li espuma de la boca. I no sé si haurà dimitit perquè vol o perquè l'home estarà fet pols ja cansat d'aguantar això o perquè... El pitjor de tot és que te fa defendre persones que en la vida defendria jo a Alfred Costa, tio. És que és una persona també. I dius, és que, tio... Bueno, pues això, que no saben a què ficar. Bueno, ara estarà el Consell Rector fins a que apareguen i nombren algú. Tant de bo tu i jo, Màxim, dirigint a punt. Estaria guapíssim, Jo m'ho passaria pipa i me tiraria els 2 dies. Jo pel sou, més que res. Me tiraria els 2 dies. No, però bueno, suposa que ficaran al Motes, no? S'estava parlant de que seria ell. Home, espere que no, tio. Se va parlar molt de temps que seria ell. De fet, que resuciten a Joan Monleón. No se pot resucitar a Joan Monleón, tio, d'una manera. Resucitar, no sé, però clonarlo a lo millor. Bueno, i ara ja... Després d'això és hora de parlar amb vosaltres i jo crec que ara... Fiqué una cançoneta primer, vale. Tio. He fet uns trosses de cançons així de ràpidament en l'Audacity. Soc això un tècnic de so fatal. Però bueno, escoltarem un trosset de la cançó Nous Manaments, si vos sembla. Espero que siga vostra, no m'haig equivocat, perquè sóc un autèntic desastre. Joder, Pere, tio. Sóc un autèntic desastre, jo me fiqué en lo pitjor. La meva vida és un desastre, jo arribo a casa de casualitat. Anem a escoltar un minut de cançó, va.
està. No sé de caso que ve, podeu No parlar. és nostra, esta no és nostra. És broma, no? És broma, No me fíe de Pere. No me fíe de Pere. Jo de fet l'he escoltat avui, Se m'ha parat el cor un segonet, És broma, és broma. Jo no escolte música, ho he dit 1000 vegades, no solc escoltar música, sempre escolte podcast, i si no, sempre escolte els jovens i Manel, però bueno, és igual, no eixim d'ahir. La qüestió que avui vos he escoltat i me sona la cançó, o sigui que jo crec que Jo és que porté uns dies que no encerté res, per això vaig una miqueta amb peus de plom. Bueno, sona super rockero tot això, no? En riff de guitarres ahí contundent i demés. Com diríeu que feu de música? Pues principalment rock, encara que al tindre una veu femenina alguns discrepen i diuen que és indie pop, però bueno, això és un altre tema a obrir. Hi ha un melón per obrir, però bueno, ho deixem. Però si fem rock, fusió en altres estils o grups que ens agraden, no? Des que bevem un poc d'inspiració. I res, és un poc per a expressar els nostres sentiments i plasmar el nostre dia a dia i deixar fugir un poc també les emocions per ahí. Aleshores, crec que és un poc també com emocional o visceral el que intentem reflejar a les cançons. Jo tinc un problema amb vosaltres, un trauma en l'Espurna, perquè quan vau actuar al Festjoc jo no vaig arribar més tard, crec que vaig veure a la Flama. La fulla seria. La fulla. La Fulla. Que Sí, ja la era de fulla. nit. Vale, pues tranquils. Calma, una errada, no passa res, màxim, tranquil. I després et vau actuar en el Pub d'Erra de Castelló i jo volia anar, però no me'n recordo quina moguda em va passar que no vaig poder. Vaig dir, hòstia, pues impossible, no puc anar. I a la propera volta que toquen les veuré segur. I ostres, em fa una miqueta de ràbia perquè sí, he estat a punt de veure-vos 2 voltes, a més, prou seguidetes, pense, i hòstia, impossible. Tenia l'espineta. Clar, jo al Festjoc estava pensant, jo per què no les viu, perquè no n'hi. Però no vas vindre al Festjoc perquè tenies coses que fer. Sí, acabava de ser pare, però bueno, l'any que ve ja m'enduré el crió. Ja, Hagués quedat molt de canallita, deixar-te la dona de l'hospital i vindre't. Hagués quedat molt de canallita, col·lega. M'hagueres enamorat totalment en aquest moment. A veure, quan va ser el Festjoc acabàvem d'arribar a casa, vull dir, tampoc hauria sigut tan greu, no? Jo què sé. Bueno, cariño, mira, te explico. I la pobra ahí, cansadíssima. No, m'haurà ficat els trastos en la porta i m'haurà dit, tu no tornes fill de puta. Haguera tingut raó, haguera I tingut tindré, raó. pues totalment. Però Bueno, s'hagués passat molt bé en el Festjoc, tu i jo. sí, bueno. Mos haverà saludar a Marza a Travegà. Ah, sí, tio. Bueno, és una broma interna. No. Que explicarem. Bueno, res. S'heu fet ara un poc viral i de més per el tema de que el local d'assaig, que m'estàveu contant abans que està en Massanassa, ha sigut l'aigua, no sé, metro i mig, 2, no?, pràcticament. O més, Sí. arribava la marca d'aigua estancada dins del local era un poc més alta que jo. Sí, O unos sea que 70 una qualitat- segur. Sí, I tot a fer la mà, no? Sí, és que damunt nosaltres de normal no es deixem els instruments ni les pedaleres al local. El que Hòstia. passa és que el dia 9 teníem una actuació en un programa en Panorama Cultureta i teníem que ensajar acústic. I el dilluns, perquè nosaltres ensagem dilluns i dimecres, i el dilluns vam estar assajant, allí van dir, ho deixem tot així i tornem el dimecres. I, clar, però és que també dona un poc de ràbia perquè no és la primera vegada que ens passa que ens entra aigua al local d'assaig. Ja ens va passar en l'antic, que el teníem en la torre, que si l'hagueren continuat tenint tela també, perquè aquella zona horrible, però bueno, pues al final són coses que passen i és que ho vam deixar tot i damunt vas arreplegant a tirar coses i coses que no te recordaves que estaven, com la lona, coses del merchandising, tal, anaves pillant, pesava una muntona o tiraves a la fora i un desastre, la Jo veritat. és que estava llegint els comentaris del TikTok. Eso con ácido no sé qué le tiras, no sé qué, no sé Sí, cuántos. i Jo jo algun dic- dia fica-la en arròs, fica la És que guitarra en un la tupper en gent- arròs gegant. La gent no entenia que se van passar 2 setmanes a remullar perquè no podíem anar i a part vam anar el dissabte
replegar algunes coses i, claro, entenc que al ser un polígon no es dona tanta prioritat a netejar els carrers, a apartar-lo, però és que era inaccessible, o sea, era horrible, perquè a part, alrededor hi havia un muntó de cotxes, tal, i estava tot fet una merda, i van tardar molt en netejar-ho tot per a poder passar, i el primer dia que vam anar farà una setmana no vam poder ni aplegar ni el cotxe. I Sí, què és o això? sigui, per a que es feu una idea, l'entrada als locals ara mateixa és una xarca de fang amb uns palers de madera flotant sobre el fang i tu passes sobre els palers per a poder entrar dins i poder agafar les coses que queden i tirar-les fora per a que se les emporten i pues, els pobres dels locals que també han patit netejar això i llevar-ho tot de dins perquè està tot per tirar, és tot pla dur, així que imagina't, hi ha 2 metres de fongs en les parets, fa una pudor horrible perquè a més prop en el mateix polígon hi ha empreses de cotxes, hi ha farmacèutiques, tot això s'ha trencat així fora, hi ha xarques de color estranys acumulats en el fang, és un poc horrible allò. I clar, els instruments han estat mullats en això. La meva guitarra, bueno, li canvies la electrònica, sí, però té una raja a cada costat en el màstil on s'uneixen el cos i això reparar-ho va ser quasi impossible. La pots canviar, però és que el que no sé electrònica és fusta. Claro. És que és una tempesta perfecta. Si s'hagués trencat se podria recuperar, però és que és increïble. No, vam obrir la funda del baix, el baix s'havia destensat totes les cordes. Claro. Damunt, és que el que ens ha passat és que portem 3 anys i mig amb el projecte i com aquest any havíem fet com a més concerts i tot, havíem fet com una puja també, havíem comprat moltes coses per a millorar la qualitat del so. Per exemple, tot l'equip de l'INER era nou, Sergio es va comprar el baix que no tindria ni un any, bueno, Irene també, les pedaleres són La pedalera boníssimes. meua era nova de juliol. És un desastre. I ja el dic, entenem que hi ha coses molt més importants, hi ha gent que ha perdut la vida, hi ha gent que ha perdut la casa, els cotxes i tot, però bueno, agraïm un munt que ens doneu espai per a fer un poc més de difusió d'això, perquè no sols som nosaltres, hi ha més locals d'assaig i en el nostre en concret és que estan tots els de la planta baixa estem igual, o sigui, ha sigut un desastre. Sí, incluïts estudis de gravació com el de Quique també, que el té en els mateixos locals i també ha patit molt. Sí. Sí, clar, a mi el que me cridava una miqueta l'atenció és que, clar, se quedem en les coses supergrosses, però, clar, ja que tenia un negoci que l'havia muntat en tota la seva il·lusió i tal, i ho ha perdut tot. O sigui, hi ha molts projectes de vida que bueno, s'han interromput, en el millor dels casos s'han interromput per este tema i, clar, ja, diguem-ne, per ahir vam sentir de gent que havia tingut reunions en Generalitat i coses així per a veure què se podia fer i la Generalitat, pues, passant una miqueta del tema. Set imaginativos, és el que vaig llegir que van comentar. I jo dic, hòstia, tio, és que poca vergonya, col·lega, és que és increïble. En fi. És que la destrossa és d'una magnitud que jo crec que és incalculable. Soles, no sé quanta gent ensayava però en que ensayaren 20 grups, un estudi de gravació, estem parlant de centenars de milers d'euros o més. Sí, de centenars de milers d'euros. I totes les fàbriques d'allí. Vull dir, és que estem parlant de l'Horta Sur, que és possiblement a nivell industrial i a nivell comercial. A nivell industrial, pràcticament, ja l'única zona industrial que quedava més o menys potent en la província de València, lleva de la Fort d'Almussafes, que està molt prop també, vull dir. I tot s'ha anat a la merda. És una calamitat. Jo crec que és impensable Després, sí, perquè la destrucció és total en algunes zones. Sí, és que fa molta impressió i per molt que nosaltres hem anat a diversos dies a ajudar també a gent de Sedaví, Alfafar, a Massanassa i clar, tu ixes de València per la rotonda dels Anzuelos i tires tot recte i vas per pista de Sia caminant i la veritat és que per molt que passes, les voltes que passes ho mires tot i dius, mare meva, és que no sé, impressiona moltíssim i ja el dic, ara el dissabte vam poder anar en cotxe, però passes i hi ha com cementeris de cotxes brutal, que això impressiona una barbaritat i dius, quanta quantitat de diners n'hi haurà allí, que el cotxe a part és com
per a molta gent que viu en eixa zona és el mitjà de vida, perquè al final no viu... 120.000 cotxes se calcula que s'han anat. S'han És que perdut 120.000. és una barbaritat, sí. I més I ara que estan residus, també per sense què? transport públic, allí. O sea, la desconnexió és total ara mateix en aquests pobles. Sí, jo conec a gent de l'Horta Sur que m'està contant les tramolles que s'ha de fer perquè s'ha quedat sense cotxe. Ha de vindre a treballar així a Sueca. El tema de l'autobús, el tema del no sé què, el tema del ni sé menys. Vull dir, és una barbaritat. El que ha de passar és a gent per poder treballar. Fiquem, si voleu, una cançoneta més i continuem. Vale. Pues esta és la de Màscares, que espere que esta sí que sigui vostra. Intentes esborrar imatges veient al teu voltant. Somnis estan corrent els temps molt lluny d'aquest paratge. Tornar a començar després del viatge. Sense res que et cobresc a la cara, deixar enrere l'esport. Donant totes les caretes, fent-ho de nou. Esta és una miqueta més guitarreo, m'ha agradat més. Sí, però esta ha canviat moltíssim, perquè esta la vam gravar, crec que va ser els primers temes que vam gravar en un altre estudi i res, ara vam passar per l'estudi de Sant Ferrer, ens va ajudar un muntó també a trobar el nostre estil, un poc el nostre so, i ara en concerts li hem donat una volteta i sona encara més potent, més contundent. Que guai. I bueno, quins projectes aixina que teniu aixina en un futur pròxim? No sé, perquè clar, això és un palo molt gros que jo què sé, no... Sí, si vols el contem un poc el que teníem programat, que no se sap si es podrà fer o no. Sí, teníem pensat en desembre entregar les maquetes a l'estudi de gravació, al productor, i en febrer teníem pensat gravar 2 temes, de moment, però bé, durant l'any que ve teníem pensat gravar altres 5 temes. Però, clar, ara sense instruments ni res ja no se I ja sap. no sabes això, sinó que el nostre primer projecte ara mateixa és aconseguir juntar-nos per aprendre alguna cosa tots. Que encara no s'hem vist tots junts des de que va passar tot. I també està sent difícil poder juntar-se i poder veure les cares un poc. Així que, bueno, el primer és això, i anar parlant i anar veient què fem. Però, vamos, sí que és veritat que ha sigut un palo un poc gran a nivell anímic, jo crec que per a tots, a l'hora d'enfrontar-nos al grup i de continuar. Però, bueno, jo crec que, almenys per la meva part, sí que hi ha ganes de que avanci un poc el temps i anar recuperant a poc i anar començant a rodar altra vegada. Sí, sobretot el tenir en compte que també hi ha gent al grup que no sols ha estat afectada per el tema del grup, sinó que ha estat afectada, ha perdut cotxes, mobles... Aleshores, com que tenim ja part que tenim ganes de fer coses per intentar traure el cap, però clar, hem de comprendre a l'altra part del grup i de tindre paciència d'acceptar els seus temps de recuperació, perquè al final nosaltres estem un poc assumint el que ha passat, però sols ens ha passat al grup. Però, clar, hi ha gent que ha perdut més coses i hem de tindre paciència. Que això... Sabeu si tindreu alguna ajuda, assegurança... sabeu alguna cosa d'això? Si hi haurà alguna manera de recuperar almenys una part de lo que vos ha passat? No està molt clar. Tot apunta a que no, però no està clar. Sí, de fet, el nostre mànager, Quique, sí que ens va demanar com una llista de tot el que havíem perdut, i també el col·lectiu Ovidi Montllor també està mirant de fer com veure quines han sigut les pèrdues i com amb tota aquesta informació portar a veure si poden eixir algun tipus d'ajudes
que bé, per exemple, han eixit que no havien eixit mai ajudes a refugis d'animals, que van eixir farà unes setmanes. No sé si el tema de la cultura, perquè també hi ha gent, per exemple, això, doncs, Xavi Castillo i tot, que al final són companyies de teatre, còmics, que al final no sols són grups de música, bandes de música, que damunt per esta zona hi ha una barbaritat de bandes de música que ho han perdut tot. Aleshores, pues, estaria molt bé que sí que hi hagués alguna partida dedicada a cultura i almenys pues, simplement agafar, o sea, que es donaren pa instruments encara que foren bàsics i tornar a començar de zero, però tornar a començar de zero amb instruments. Que ara el que passa és com, sí, hem de començar de zero, ja, però és que és des de menys 10, perquè encara no tenim instruments on fer, també pues, més avant a lo millor fer coses benèfiques, claro, però que també un muntó de gent ens ha dit que es deixaven Monti en seguida el dia següent, li va enviar un tots a Irene dient que ens deixava un muntó de coses, de guitarres, de baix, gent per TikTok també de que ni mos coneix, bueno, yo os puedo enviar esto, os puedo enviar, saps que per aquesta part també estem molt agraïdes de tot el suport que hem rebut o grups amics que ens han dit si feu qualsevol cosa benèfica, toqueu-nos que participem, que això també ho agraïm molt. Sí, però clar, estic parlant de que tot i així, vull dir, jo estic pensant que qualsevol guitarra normal són més de 1.000 euros, qualsevol amplificador normal són més de 1.000 euros, qualsevol pedalera normal són 500-600 euros, vull dir, l'equip de veus que teníeu ahir, tota la... Mare de Déu, sí, és una cosa que fa vertigen, Sí, a més, per exemple, estàvem acostumats a tocar en claqueta i en un sistema d'iners on cadascú se sentia a la mescla que hi volia de so, pues seria començar a tocar sense això, o sigui, donar passos enrere en tot fins a poder tornar a invertir els diners que havíem invertit en això, sense comptar el tema de que no tenim local on assajar amb una bateria, per exemple, no hi ha bateria, que Eric ha perdut el teclat i és més difícil aconseguir teclats també, per exemple, i que, bueno, que tampoc estan per assajar Sergio i Eric en el que han perdut. Bueno, Pere, si vols anar ficant una altra cançó. Vaig a ficar una altra cançoneta i continuem així xerrant. Esta és la de Fogueres. Des d'aquell dia no puc confiar, una tempesta m'està rodejant. Des que et vaig deixar d'orca al terra, camines soles, mire endavant, més pes del que puc portar, res em frena, ara i mai, res em frena, ara i mai. Recorreré nits senceres buscant-te, sentint que falla cada pas. Encendre fogueres en llis que desballaré al cali del meu far, il·luminaran la llum més intensa i les hores llargues de l'espai, que les nits de sentir-me plena t'apleguen formaré. Aquí cantava, crec que és d'un altre grup, este xic, una col·laboració. Sí, Robert Novus. Vale. És que ho havia buscat i este senyor qui serà? No me'n recordo. I fan coses molt xules també, Sí, i és una realitat com canta ell. És molt, molt guai. I el grup que tenen, que també, no sé si tenien en Alfafar, tenien com un estudi de gravació i no tenien els instruments allí, però el bateria que tenia a l'estudi també ho ha perdut tot. També tenien part de merchant allí i tot. Però bueno, si podeu escoltar-los fan coses molt guais també. És que en el podcast que vam fer especial de la Dana, una de les coses que, perquè ara s'escolta gent que és de fora del País Valencià o que no coneix la zona, una de les coses que jo volia, diguem-ne, clavar en el cap de la ment, que això no són 4 pobles, perquè igual te dona la impressió si veus per la televisió que no és d'ací, que són 4 pobles menudets ahí de l'Albufera que s'estan aforant. No, és que ahí viu mig milió de persones i és una zona industrial molt potent en àrees logístiques, de naus industrials, tema d'editorial també, totes les distribuïdores tenien naus industrials per allí, s'han perdut tots els llibres, que també se podria parlar d'això. Jo que sé, és que són moltíssimes coses que se movien per ahí, que crec que estava comentant que si del que era la província de València era un terç del producte interior
molt brut el que n'hi havia allí, una cosa És així. que, clar, no és qualsevol zona perduda de l'interior de la província de València on hi ha moltes zones despoblades o no és una zona superindustrial, supercomercial. Està l'MN4 i està també, per exemple, el Bonaire, vull dir que són centres comercials enormes, tots devastats. I a més de l'Horta Sur que al Sumar també, Algemesí és una devastació, però més pobles del costat del Xúquer, com Riola, o també Cal Sumar Utiel, Xiva, la Serrania, en Pedralba, sense més junt. El meu poble, Vilamarxant, que és una tonteria en comparació amb el que ha passat allí, té les infraestructures de carreteres mig reventades i estan en embussos contínuament i gent que s'ha salvat de milagre, que no ha hagut ninguna víctima mortal i total s'han destruït 30 o 40 cotxes. Però, clar, és que és algo tan bàsic com ara la gent que viu en la província de València pràcticament viu d'atasco en atasco en el cotxe. Vull dir, la devastació és enorme. Podria haver sigut més gran, sí, bueno, claro, però és enorme. Estem parlant de moltíssima gent i moltíssims negocis, indústries, de tot. És que tot s'ha anat a la merda. I lo fort també que en aquests pobles solen haver negocis petit comerç, la majoria. Sí. És que això és lo fort, que també per una persona que té una peluqueria, una llibreria o algo, és que al final no és el mateix que si tens una tenda tipus, jo què sé, una tenda de roba d'estes de Zara o el que siga. No, és que al final és calzados tal, o sea, al final és molt fort això també. Pere, si vols ficar una altra cançó? Sí, fica esta de la meva Pau, que és la que tava la nostra amiga Monti. No vull veure més, tant de bo tindré lluny. Vas sentir al teu costat, et conte que les coses van mal. M'estàs escoltant, este és el nostre final. Ara puc rebentar esta campana de cristall, poc a poc oblidar tot el que per tu he pensat. Ja no sé què fer amb tu. No vull veure més, tant de bo tindré lluny. Em resulta una miqueta curiós perquè se fica després les cançons i algú dirà, hòstia, este grupo como mola, a ver cuándo. Yo, ho sento. Bueno, tard o pronto, vull dir. Esperem Sí. poder dir-te, enviar-te un missatge de vine a este. He de confessar que no havia tornat a sentir cap de les nostres cançons des de que va passar lo de la Dana, perquè me vaig sentir un poc afectada anímicament, no? I com que no tenia ganes, i ara que esteu posant-les sí que estic escoltant-les un poc, entre cometes, a la força. Està donant-me Ho sento. com il·lusió i no, m'està sentant bé. Sí que gràcies. No, me feia una miqueta de ràbia de la situació i tal, perquè era un grup que, no sé com va ser que ho vas descobrir, o si vaig ir així en algun vídeo en YouTube o alguna cosa així, i dic, hòstia, mola moltíssim, a més, el que diem, pues, un grup que té veus femenines, xiques damunt de l'escenari i coses, jo què sé, hòstia, pues el grupet a més mola moltíssim, m'agrada molt la seva música i tal, hòstia, a veure si puc, o sigui, venir algun dia per així per Castelló, alguna cosa així, puc anar a veure-les i tal, perquè, hòstia, pues mola moltíssim, a veure si poden vindre a la comoditat, hòstia, màxim hem de cridar a aquestes xiques, i clar, passa això jo, vaja. La veritat és que, jo què sé, clar, vosaltres, no sé, sou un exemple d'alguna de les coses que han passat per la zona, però clar, com vosaltres, pues, hi haurà un muntó de grups, un muntó de negocis, un muntó de projectes, molta penya que igual ha escrit la seva primera novel·la i ara la novel·la està feta una puta merda sota un metre de fang, jo què sé, és que són coses pues, realment pues, molt, molt, molt dures, a banda de lo que són pèrdues evidentment humanes, materials i tal, ahí n'hi ha pues, molt de projecte, molt de somni, moltes coses que la gent s'havia currat que s'ha perdut. O sigui, és que també hem de, jo què sé, esa dimensió també hem de pensar-la. Jo no volia ficar-me tan transcendent, dir que el tema està superxulo, a mi me mola mogolló esta cançó, i de fet jo crec que l'he escoltat abans d'escoltar-vos, no sé a on ni com, però esta cançó m'havia arribat i cregueu-me que això és difícil que m'arribi a mi la música.
Pareix que un Grinch. No, però l'havia escoltat prou i està superxula, aquesta cançó. Està molt És guai. que crec que en apunt, en això que feien de Radio Fórmula i tal, en cap de setmana i tal, crec que havia sonat prou. Se fica una miqueta rotllo rock and roll, repetint les mateixes totxena de cançons una i altra volta i crec que havia entrat en la rodeta. Pues igual per això, alguna vegada casca. Però estava superxula. Pere, una cançoneta més, passem... Tens algun tall? Sí, podríem ficar l'última que tinc així, la de Continents, i ja, pues, ja toquem un parell de temes i tal, i si aproximem a l'hora, pues, perfecte. No sé com em pots mostrar que la sensació d'estar viva ha de ser més forta que la por al fracàs. Sentir-me viva al desert, fer fora els hivers que volen allunyar-me del present, deixar a terra el pes, fugir ben lluny, saber que te'n vindràs amb mi. Vull que obrim les ales al vent de la tardor, conquerir els temps salvatges. Vull sentir la màgia que fa tremolar totes les meves entranyes. No sé com dir-te, ets continent amb sols via fronteres, amb fondre els nostres cossos en un sol, deixant que el món s'ofegui. Jo per acabar, simplement dir que està superguai el tema d'este rock i tal. Jo crec que és un dels gèneres... Crec que parega paradoxal que hem viscut molt de música de rock i tal, però poc treballat a nivell guitarreo, de baix, de bateria, així contundent, poc treballat en la música en valencià. La música en valencià tira més a la dolçaineta, la trompeta, l'esca, i bueno, ara ja s'està treballant el tema trap i totes aquestes coses, però el rock així més dur era una cosa que sí que anaven grups, perquè jo què sé, jo recordo, Gattaca, el Corredor Polonès, grups d'estos, però que tampoc van tindre un gran... No sé. Nosaltres... Perdó, sí. No, i de fet he estat pensant grups així de rock on cantaren xiques i tal, i sols se m'ocorreix uno en valencià que era Inèrcia. No sé si hi ha hagut molts més, no, sincerament. Bé, ara hi ha diversos grups que sí que és Invers, Via Lliure, que sí que fan, estan... Pues igual, són grupets com vosaltres, que estem començant i això, i de fet per el que dius, nosaltres teníem com a molt... Bueno, des de sempre, jo des de joveneta sempre he estat escoltant Obrim Pas, La Gossa, al final, i sí que vam començar amb el projecte i tirava molt per ixe rock, ska, trompeta. De fet, en el projecte anterior teníem trombó i trompeta. Vam aplegar a l'estudi de gravació amb el productor i ens va dir, mira, què vos pareix si en volta d'anar per este so proveu més el de guitarreo, tal, no sé què, i al final sí que trompeta ha quedat per a alguns tocs en algunes cançons, i sí que estem tirant un poc més al tema de hard rock, sobretot, sí, diria, un so més, els nostres referents ara mateixa sí que són més estrangers, o sobretot que canten en anglès. Són els nostres referents ara mateixa. És que per altres zones sí que n'hi havia grups una miqueta més de guitarreo, però sí al País Valencià s'havia quedat ska, punk, una miqueta més de xarangueo i tal, i jo què sé, feia una miqueta de ràbia a voltes, no? Que s'agrada una miqueta lo durillo, hòstia, pues cansava una miqueta, estava bé, però cansava una miqueta perquè, no sé, jo crec que hi ha una falta de varietat ahí en esos estils. Ara mateixa sí que estan eixint grups potents, aixina més totxos, tipus Baire, Apologia, també. El que passa és que crec que hi ha un problema també d'apostar per el rock de grups emergents. Ja per grups emergents és complicat, però clar, ara el que ven és el trap, saps? Aleshores, damunt, si és un grup rock emergent, crec que encara és més complicat, i si no és com
el fes lloc, per exemple, que sí que es reserva un dia a grups emergents, és un poc complicat a plegar a estar a trobar concerts o tindre un poc més de difusió, però s'estan fent coses molt guais i de gent emergent. Molt bé. Molt bé, doncs, si voleu passem a les dues cosetes que mos queden així, abans d'acabar. La primera coseta... És que vaig a dir-la, tio, perquè estava pegant-li voltes. Se'n va la merda a Twitter, val? Així anar ràpid. Sí. S'hem obert Blue Sky. La veritat és que, en principi, seguirem en Twitter. Però la idea és, no sé si Blue Sky, Mastodon ja teníem, anar més per aquests canals que per Twitter. És un poquet... me sa mal, teníem 2.000 seguidors en Twitter, quasi, i me sa mal, en serio. Però és una puta merda, que entre un puto milionari fatxa cocaïnòmano i te rebenta una xarxa social, jo què sé. Però bueno, res, que estarem en Blue Sky, si voleu seguir-nos allí, la comoditat, també està Pere, estic jo, està Podcast pel Valencià, està també l'Això no és veritat, Pere, que també m'havia apuntat que parlaves de que has tret un programa, però és que no ho he fet, perquè sóc un puto desastre. Jo no me recordava que havia tret un programa, ho sento, jo també sóc un puto desastre, jo també. He tornat amb Això no és veritat a un format una miqueta més reduït, ja no són 2 hores, 3 hores de senyors parlant, és 1 hora de senyors parlants, o sigui, està superbé, molt millor. I bueno, en este primer episodi de la nova etapa pues parlem de les seleccions nord-americanes des del punt de vista de la creació de contingut, perquè el que són tota la que és l'àrea de Trump i Partit República ha apostat especialment per creadors de contingut diguem-ne, ja no TikTok, Instagram, Reels, etc., sinó el que seria tema de podcast, Twitch, YouTube, que són, diguem-ne, formats una miqueta més llargs i que sempre sembla que estiguen una miqueta com amagats, com que això no escolta ningú, però que realment sí que s'escolta. I han apostat especialment pues, per podcast aixina, diguem-ne, de bros, per dir-ho d'alguna manera, que tots entenguem que n'hi ha un que és còmic, l'altre que és no sé què, no sé quantos, se junten 3 o 4 tios i fan un podcast i entrevisten a gent i tal. I han aprofitat aquest format, o han subvencionat molt, porten molt de temps subvencionant aquestes coses, Partit Republicà i donants del Partit Republicà, milionaris bàsicament, per a crear com un ecosistema de cunyaos, bàsicament. No? O sigui, és paregut que aquí tindríem a Jordi Wild, per exemple, però més o menys ese rollo, Jordi Wild, Roma Gallardo, Tío Blanco Hetero, tota aquesta caspa enorme que n'hi ha per ahí en el Twitter, i estan molt subvencionats i el que fan pues, bàsicament és que arriben molt, especialment homes joves d'ambients urbans, i que es mengen pues, una miqueta el cap, per dir-ho, una miqueta superràpid i supermal. No és exactament així, però que sí que marquen, digamos, en un ambient en què teòricament no està massa polititzat, perquè no hauria d'estar polititzat, perquè igual és un podcast que estan parlant de pel·lícules, estan parlant de futbol americà, de lo que siga, per ahí colen moltíssima ideologia reaccionària i moltíssim masclisme, xenofòbia, etc. Sempre pues, des del sentido común, així és la puta vida, que diu Jordi Wild, que és la coletilla que fa servir sempre, coses així. I bueno, és un tema que no ens ha interessat prou i ens sembla pues, bueno, curiós i que possiblement pues, que a l'estat espanyol a altres jocs pues, estigui passant una cosa semblant, encara que no ens hem adonat, i que, bueno, que en algun moment necessitaríem pues, des de l'esquerra o inclús des del valencianisme, pues, jo què sé, fer sumar 2 i 2 e intentar fer coses semblants per a que aquestes idees al final no siguin hegemòniques, per dir-ho d'alguna manera. Jo sols t'havia dit que digueres que tenies un podcast, no que el contares, Pere, tio. També tinc un podcast, cert. Ha fet el podcast així en directe. Sí. O sea, és una hora, però igual... I res, no, l'escolteu i tal, la idea és que l'Això no és veritat torna a tindre vida, així com Repel·lents està ara un poc de temps parat, però l'Això no és veritat i la llibreria d'Arkham estan que tiren fum, teniu a Pere editant podcast 24/7 i de més. Fins que torni a treballar, que serà este dilluns. I, bueno, i seguim-nos en el Blue Sky. Vale, va, les coses que volíem dir, així tinc 2. Una és les adjudicacions a amiguets de corrupteles vàries que s'estan sabent avui en dia. Per exemple, per a reconstruir la presa... Quina és la presa que s'ha de reconstruir ara? No tinc Forata, no? La Forata. No, era Forata, jo crec que Forata havia aguantat. Sí, però s'havia d'arreglar no sé què i tal. Bueno, 4 milions d'euros. Ara sabem
que també se van a gastar no sé quants milions d'euros en reconstruir també el pont que n'hi havia del Metro València, i que això seran 2 milions i pico, i que se li ha donat també a una persona pues, bueno, que està en el tema era de la Gürtel, que venia de la Gürtel també. És que jo he de dir, Màxim, que n'hi havia tanta penya implicada en la Gürtel que estadísticament és molt difícil que li toqui a algú que no estava implicat allí. També hem d'entendre que ahí estava tothom sucant ahí oli d'eixe plat, o sigui, no sigues tan dur, Màxim. 6,5 milions d'euros els van a donar per al tema Gürtel, o sea, del tema Gürtel, saps? Empresaris que estan en la Gürtel per a reconstruir la presa, per a reconstruir el pont del metro. A veure, jo he de dir una cosa, he fet antes un Blue Sky, no per fer propaganda, diguen que quants empresaris de l'entorn del PP que potser poden optar a tindre aquestes obres no estaven en la Gürtel, en el Taula, en el no sé què, ninguno, tots estaven allí, vull dir, és impossible... El més tonto, que no s'enterava de res. És impossible que troben una empresa que no és que ha tingut, a no ser que sigui una empresa de nova creació, que segurament vindria de tot això, que no és que ha tingut un xanxullo d'estos. O sigui, vull dir, mos pot sorprendre, però vull dir, tampoc mos hauria sorprendre, no? No sé. No sé, per a mi és normal ja. Jo no tinc ja capacitat de sorpresa en això. Exacte. Però jo també el que no entenc és, o sea, si tu com a individu fas un delicte i se t'inhabilita de càrrec públic, no? Com siguent empresari o empresa i fas un delicte no se t'inhabilita a concessions públiques també, no? Però bueno. Una cosa n'hi ha. El que passa és que la majoria dels casos de corrupció, estos de la Gürtel, després quan van al jutjat, n'hi havia gent que s'havia mort, hi havia gent que no sé què, tal, no donaven proves i tal, i la veritat és que de tot el que n'hi havia han condemnat a molt poqueta gent, que això és un dia, això s'hauria de parlar de com demà se va gestionar l'acusació en el tema Gürtel, los trajes, tot este rotllo, perquè bueno, de tot el que se podria fer, pues al final s'han condemnat a molts pocs. I jo què sé, tio, és que t'eix molt, molt, molt econòmic ser un puto corrupte realment. Sí. I que pensar, i acaba darrere d'un corrupte hi ha un corruptor, o sigui, tu com a polític no te pots corrompre tu a soles, ahí, jo què sé, furtant grapadores de l'oficina. Has de tindre pues, alguna persona en el món de l'empresa privada que és el que te paga i el que tu li beneficies i se crea, diguem-ne, esta relació de fer coses, dar-se a l'amiguete, que l'amiguete m'ho paga a mi al meu partit. I se crea, pues, i s'arroda amb diners nostres, bàsicament. I jo què sé, és un tema que se podria parlar moltíssim i la veritat no acabaríem. Màxim. Jo crec que és una cosa també circumstancial, o sea, és una cosa estructural. És a dir, si tu vols accedir a obra pública, tu has d'untar a polítics o has de financiar campanyes. I aleshores se crea esta roda on si tu eres una empresa que vols anar de legal, no vas a treballar. Te quedes fora. Te quedes fora i has d'entrar en aquest xoc de pues, te financia el partit la campanya de no sé què en negre, te financia jo, te financia ni sé menys. Entonces, estructuralment, totes les grans empreses que viuen d'obra pública, en part, totes estan untades, totes tenen jaleos i no van a trobar a ninguna que no. És impossible, estructuralment és impossible. Una cosa que ha dit Irene, superinteressant, me recorda a mi el tema de les adjudicacions per a netejar les escoles i instituts. Sí. Escoles no, perquè les escoles són coses de l'Ajuntament. La Generalitat feia un plec, no? De fet, una de les coses que va fer l'últim govern de PP és dejar-lo todo atado y bien atado. I el botànic... El govern del botànic, voldràs dir. No, me remonte més enrere. L'últim govern del PP va deixar plecs d'estos per netejar això durant no sé quants anys i que el botànic s'ho tenia que papar. I moltes d'aquestes empreses no pagaven directament als treballadors, però què passava? Que potser després se desfeia la societat, els mateixos feien una altra societat, tornaven a presentar-se, tornaven a obtindre 100 instituts que netejar perquè feien participaven en un concurs en el qual tot era interès econòmic i no altres coses, i a més ells ho feien superbarato, que això feia que no podien pagar els treballadors, i això era una roda on tenies a persones que se dedicaven a netejar cobrant 4 xavos i potser se passaven mig any sense cobrar. I és molt difícil perseguir això, perquè ells se desfan, però se crea una altra societat i potser estos no són ells, però són... És molt difícil, molt difícil. Vull dir, l'única solució seria
una guillotina enmig de la plaça del poble. Ja, Anava a però, dir claro, guillotina, col·lega. Anava a dir La guillotina. solució fa diverses democràticament, jo estic en contra perquè hi ha un estat de dret i tot això, però seria l'única manera. El corruptor se li fa això i ja no tornarà a corruptir. Sí. És l'única manera. Suposadament, fiscalia. No. Perfecte. Igual m'he passat, Pere, igual m'he passat. No, superbé, tio. Estas noticias de 4 millones para no sé qué, 2 millones para allí, que la va a hacer no sé qué, que va a hacer ni en menos, està publicat sobre sota El Salto, també el diario.es, està traient moltes exclusives i tal. Anem a fartar-nos de veure-les. És el que n'hi ha, no n'hi ha altra cosa. I després tenim un últim tema ja, i per acabar és el tema de que este dissabte hi ha una manifestació per a demanar la dimissió de Mazón i també demanar la dimissió de Rovira. I del que vinga, també, de tots, que se'n vagin. A veure... no cabia del cartell, eren moltes lletres i van dir no llevem coses, perquè no se llis bé. Però, és una manifestació, si no recorde, crec que l'ha convocat l'ESTEP, que és el sindicat d'educació majoritari. Ara ho comprovaré. No he llegit la lletra menuda, jo he vist la lletra gorda i dic m'apunte. La qüestió és que, clar, una de les coses que estem mirant, que estem observant, és que en educació, per exemple, tant en educació com en sanitat, com en cultura, no s'ha fet absolutament res. Estan completament en xoc. Vull dir, pràcticament fins fa 2 dies no ha anat ningú a netejar escoles. Les escoles, els instituts, s'han netejat perquè han anat els professors, els mestres, alumnes, en cas d'instituts han anat alumnes, famílies, voluntaris, i s'han netejat. Però, clar, vull dir, hi ha un punt que tu pots netejar, tu pots treure el fang i treure-lo, però si s'ha rebentat tot el puto pla dur del centre, pues ahí què vas a fer? Les instal·lacions elèctriques com estan? Què fem en els ordenadors? Què fem en tot? I si això és salubre? Els ascensors? Algo tan simple com han rebentat els ascensors de tots els instituts i totes les escoles. I si hi ha un alumne que necessita anar a classe en caire de rodes? Perquè n'hi ha, en tots els centres n'hi ha, és així, no? O què fem? És a dir, no estan fent absolutament res. A dia d'avui fa 20 dies ja de la dana, si no he comptat malament, 20-21 dies, molts segueixen sense anar a classe, en escoles, en instituts i demés. I s'han proposat coses supermarcianes. Jo parlo del cas de la meva neboda, que viuen en Massanassa, que l'escola de Massanassa, no sé quantes n'hi ha, la veritat, però és una escola gran, 500 i pico alumnes. Se n'aniran a l'antiga escola de Magisteri, a València, que se cau a trossos. O sigui, jo vaig fer el màster allí en el 2011 i era una basura allò. Doncs es van a ficar allí a 550 alumnes que van anar en autobusos des de Massanassa allí a fer-los classe mentre es reparen l'escola. Això, clar, vull dir, sense ningun tipus d'acompanyament psicològic, sense ningun tipus d'inspecció sanitària, vull dir, és una cosa, vull dir, estàs ficant a 550 xavals xiquets, perquè són de primària, no són l'ESO, és primària, en autobusos, pujant a València, en el perill que això suposa, perquè realment és un perill tots els dies que aquests alumnes tinguin que anar per ahí, tinguin que anar a un centre que és una putíssima merda, que no està preparat per ser una escola. L'antiga escola de magisteri són classes d'universitats de 50 a 60 alumnes enormes. Què van a fer ahí? Com van a tindre tantes aules per a tots? Què fem en els serveis? Què fem en tots els llibres que han perdut, en totes les llibretes, en tot el material? Vull dir, la gestió de Rovira és... El temps que estàs furtant-los amb aquesta solució, no? Perquè al final anar tots els dies des de Massanassa hasta la facultat esta que comentaves en autobús a les hores a les que entres a classe i a les hores a les que eixes de classe, els atascos que se monten per eixir entre València són brutals. Aleshores, aquests xiquets, a part de passar tot el dia estudiant o anant a classe, el temps que perden de ser xiquets i d'estar en la seva família en el trasllat. I després de tot el que han passat, que no ha de ser gens fàcil entendre-ho i, bueno, primer haver vist el que hauran vist i després entendre-ho, saps? I que han mort, xiquets. Han mort xiquets. Vull dir, no sé si en totes les escoles o no, però hi ha xiquets que s'han mort. Vull dir, no serà... Perdona, Pere, no serà molt raro que en una classe saps que ha mort un alumne? Això no va ser res raro. Vull dir, i ahir què fem? Què fem ahir? És un tema políticament incorrecte, tio, el que vas a dir, tio, però
ves per la tele que hi ha una catàstrofe no sé on, i ahir de seguida n'hi ha carpes de la Creu Roja i n'hi ha un muntó de gent, n'hi ha cooperants i se munta un hospital de campanya i se munta una aula per als xiquets que estudien ahí en una aula que és de lona i tal, en una pissarra i tal, i el professor ahí ensenyant als xiquets. És que aquí ni això, és que no n'hi ha ni barracons. Hi ha una generació de crios que han estudiat en barracons i ara són enginyers d'algo, tio. No passa res perquè se tiren 2 anys en barracons. Està justificat estudiar 2 o 3 anys en barracons mentre s'arregla. Ni un puto barracón. I n'hi ha centres de salut i n'hi ha de tot que són competències de la Generalitat i no estan fent absolutament res. Són tot idees de bombero i pensar que les coses se solucionaran o que te vindrà un tio de desocupa a donar classe als xiquets. No ho sé, o sea, és que me sembla una cosa tan patètica perquè la cagada grossa ja s'ha fet, que és que, hòstia, és una cosa que... 20 dies per començar a oferir solucions, eh? Claro, però és que després està la gestió de la catàstrofe, i és que la gestió de la catàstrofe quasi que millor te'n vas al Ventorro i te quedes ahí vivint el que queda de legislatura, tio. Jo què sé, és que no esteu fent absolutament res. I jo, clar, jo des d'un punt de vista electoral, que estos senyors podran guanyar les eleccions i podran continuar 4 anys més, aquí havies una oportunitat perquè la gent realment té molt poqueta memòria, la gent se queda en l'últim que ha passat. L'últim que ha passat són tot merdes. Jo no sé exactament, se podria haver arreglat la cosa una miqueta mitjançant una gestió competent, però és que ni tan sols això, és que són les coses que quan més coses mires, més t'esgotes perquè veus que aquesta gent són totalment incompetents i que han votat a subnormals, bàsicament. És que, a veure, hi ha instituts i escoles que són zones catastròfiques. Vull dir, jo vaig passar l'altre dia perquè ania a casa de la meva germana i vaig passar per, crec que era la de Benetússer, estava rebentat tota, vull dir, estava tot per ahí tirat. La de Massanassa, no sé quants cotxes tenia dins i escola, vull dir, són zones catastròfiques i que ahir no és netejar. Però jo he estat mirant coses d'Algemesí, del Bernat Guinovar, que era on treballava, i és que era netejar. Era enviar a gent, traure tot el puto fang, netejar això, acondicionar-ho el màxim possible i en temps relativament breu podrien reprendre l'activitat. Havent perdut molts ordenadors, havent perdut moltes coses, havent perdut no sé què, però s'haurà pogut haver una mínima normalitat. És que passaven les setmanes i allí no anava ningú. No anava ninguna prioritat en netejar instituts i escoles. Lo de Rovira ha sigut espectacular. Espectacular, lo reinútil que és aquest home, vull dir, i damunt, venut, no, és que este tio quan era director de personal docent, no sé què, no era mal, no ho feu mal, la gent... Però anem a veure, tio, si és que la primera merda que tenia que haver solucionat, que eren les adjudicacions aquells famoses de fa 2 estius, sigui un merder enorme, claro, i ara això que qualsevol ho haurà pogut fer mal, és que no ha fet res. No ha fet res. L'única alternativa és, bueno, tu estàs destrossat, 10 autobusos, vos convidem a dinar, vos enviarem allí. Hòstia, tio, no n'hi ha ninguna altra solució. No se podria haver agafat 20 barracons d'urgència com fora haver-los deixat ahí i que els nanos no tinguin que anar-se'n de la seva escola. Jo què sé, és que hi ha 1000 històries que se m'ho poden ocurrir a qualsevol. És, bueno, desastrós. Pues, perdoneu, la manifestació, ara que he estat investigant, sí. Vale. La convoca l'ESTEP, la UGT, Escola Valenciana, la CGT, el Sindicat d'Estudiants, comissions... Vull dir, són moltes entitats les que convoquen. És a les 6 des de plaça de Sant Agustí. Ahí estaré jo. Han demostrat ser uns autèntics incompetents, este home, vull dir. És per a fer-lo dimitir, també, clar, òbviament, perquè no li interessa una putíssima merda l'educació, ni reprendre ni oferir ninguna solució a res, inclús ficant en perill la salut de l'alumnat, perquè hi ha instituts que allí no ha ningú a inspeccionar res, ningú tècnic, ni res. Vull dir, si tu t'has inundat algo tan bàsic com que l'institut t'ha inundat un metro, la instal·lació elèctrica, algo me diu a mi que potser no està bé. I la cimentació, inclús. Aguantar 1 metre d'aigua són 1.000 quilos per metre quadrat. O sigui, la cimentació s'ha de mirar. O sigui, 1000 coses, tio. Bueno, si voleu, ho deixem així. Sí, perquè si no se juga en presó ja. S'està ben escalfant i se juga en presó. Jo, lo de la guillotina, no estic a favor, No estic a favor. Però s'estudiaria. La única solució perquè els empresaris estos no tornen a corrompir. Vale, una guillotina con perspectiva de género.
Bueno, Míriam, Irene, moltes gràcies per vindre, sobretot després de lo que vos ha passat, que jo, sincerament, ha sigut molt dur lo que heu viscut, i vosaltres, vull dir, no vos ha afectat la casa ni res, però, joder, el tema de tots els diners sacrificats, totes les il·lusions, tots els concerts de repente se'n va a la merda i veureu així, pues, ha de ser molt dur, i que hàgiu vingut així, pues, ho agraïm un muntó. Moltes gràcies per vindre. A vosaltres. Que pugueu recuperar lo màxim possible i quant abans possible una mínima normalitat i que pugueu tornar a fer bolos, esperem. Anirem Pere i jo. Jo faré abandono de l'hogar per anar a veure-vos esta vegada. Bandido, ja tens ganes, bandido. Jo sí que aniré, confieu en mi. I res, molta sort i que pugueu recuperar-ho tot el més pront possible. Gràcies. Moltíssimes gràcies. I molt bé, Pere, com sempre... Ai, perdona, la cançó. Nerviosíssim al final, perquè fas com uns acabaments superllargs que t'estic mirant, perquè està patint la connexió, que està dient avisos tota l'estona, i te miro i dic, no se callarà el cabrón. Últimament, sempre tenim alguna d'estes. La setmana passada me toca reconstruir-ho tot, bueno, va ser un desastre. Esta vuelta està bé, però estàs al pelo, Bueno, res, que per a despedir el programa vos demanem sempre que digueu alguna cançó i expliqueu un poc per què i tal. Així que... Bé, pues, la cançó que anem a recomanar és Sharks, de The Warning, perquè, bueno, The Warning és el nostre grup fetitxe, són una influència molt forta per a nosaltres i han tret este treball nou d'estudi que ens agrada molt i que crec que, bueno, tot el món hauria escoltar a aquestes grans instrumentistes i cantants mexicanes. Pues molt bé. Molt bé, vos deixem en la cançó i res, fins la setmana que ve. Vinga, adeu.